Hola, bona tarda. Soc la Montse. Voldria dir-vos que aquest vídeo m'agradaria que fos un petit reconeixement a vosaltres, les companyes de treballadores familiars i auxiliars de la llar. Vosaltres en aquests moments sou les mans, els ulls i els peus de la gent del nostre barri. Sou la seva força i sou la seva vida, sou la força que els dona la vida. Voldria dir-vos que com a coordinadors d'aquest gran equip sentim un profund orgull, respecte i admiració per la vostra feina. Bon dia, aquest vídeo és per donar ànims a la Joana, a la Leila, a la Nara, a la Lluïsa, a la Gladys, a la Sílvia, a la Leila i donar suport i agrair a totes les meves companyes que estan al peu del canó i des del minut 0 van treure aquesta tarja per no tenir problemes. Moltes gràcies, companyes, us estimo molt. Vinga, juntes guanyarem. De part de l'equip de Pal Nord, amb molt d'amor. Aquest aplaudiment per totes vosaltres i tots vosaltres. Estem treballant totes de valent. Ànims!